Hi ha gent que aquestes coses de mundials, això els deu agradar i allò que avui inauguren i això és allò que és important i esperem que els nens del Brasil els hi serveixi alguna cosa, que el govern es gasti diners amb aquestes coses dels senyors que juguen a pilota. Jo, si aquells nens els hi serveix d'alguna cosa, doncs ja em donaré per satisfeta. I els senyors que s'ho miren, doncs gràcies. A veure, però hem vingut a parlar d'una altra cosa. He vingut a parlar... Bueno, jo vaig preguntar què he de fer. Jo sempre pregunto què he de fer. I m'han dit el que vulguis. I vaig dir, bueno... Bueno, jo li vaig dir el que havia de fer, però em va dir que no. No! No, jo us explico una miqueta el que faig sempre, I ens vam conèixer. Bé, Antoni Prat i jo ens vam conèixer, o jo, quan tots deveu recordar que va haver unes troballes apòcrifes d'unes restes romanes d'un bordell aquí a Badalona, de la Damosalva, i van sortir un seguit de poemes, van sortir uns llibrets, van sortir uns diaris d'una veuca refinada, i van sortir uns poemes que va resultar que eren pràcticament idèntics, uns de contemporanis, i eren iguals que els seus, iguals. I vam decidir, el Pont del Petroli va decidir que els editava, els vam posar en escena juntament amb poetes clàssics, i va ser allà on jo vaig conèixer la seva poesia i on ell es veu que em va conèixer a mi. I bé, d'aquí hi ha aquesta coneixença i aquesta relació literària o eròtico-literària, o digueu-ne com vulgueu. I bé, avui m'han demanat si podia dir-vos alguna cosa d'aquest llibre i sobretot que llegís algun poema, perquè es veu que al Toni li agrada. Primer, el títol. Tornada de portes obertes dona molt de joc, no? Ens el podem mirar des del punt de vista simplement social o des del punt de vista també eròtic. Una jornada de portes obertes és quan deixes entrar tot aquell que ve a observar-te, que ve a explorar els teus racons, que ve a buscar allò de més plaent que hi ha en allò que mostres. Per tant, per mi el títol aquest ja dona bastant de joc. I llavors l'altre punt, que aquí entra ja el tema poètic, perquè ja hi entra la paradoxa, és la poesia visual eròtica per invidents. Visual per invidents, què passa? I això lliga amb una cosa justament que estic fent ara, no em faig propaganda però és que m'ha fet molta gràcia, que estem fent uns cursos d'audiolectura, que és això, lectura per invidents, no només per invidents sinó per persones que no poden o no volen llegir. I aquí arribarà un dia que passarà com a altres països europeus i també nord-americans, és que quan surt un llibre surt també l'audiollibre al cap de molt poc temps. I estem intentant ensenyar a llegir aquest tipus de llibres. Això està bé perquè, en aquest cas, clar, si recites, si dius el poema, si no el tires al damunt del lector, és quan, si és per invidents, aquell invident pot realment palpar. I com que els dits d'un invident són també els seus ulls, és quan aquí hi ha tot aquest encavalcament de conceptes del visual per invidents i, evidentment, si tenen tots els sentits més esmolats, diuen, l'eròtica probablement també hi poden entrar d'una manera molt més subtil. Per tant, sempre parlem dels sentits més aguts, dels sentits que per tant poden arribar més al plaer. A mi m'agrada molt la poesia del Toni Prat perquè deixant a banda tota la literatura eròtica que se'ns ha arribat a les mans, la publicada, la clàssica, la més segle XX, Anais Nin, Henry Miller, etc. L'accés d'evidència, a mi particularment, perquè l'eròtica també és una cosa molt particular i molt de cadascú, a mi particularment certa literatura eròtica em deserotitza, perquè no cal que m'ho expliquin tot, cada vegada. I dius, molt bé, doncs ja està, no em dones joc. I és exactament igual que l'audiolectura, igual que quan llegeixes per invidents has de donar un espai perquè la persona que rep allò ho pugui
pair i pugui sentir-ho com si ho sentís ell, no com tu li imposes. Per tant, aquí s'han donat tot un seguit de coincidències que a mi m'han cridat molt l'atenció. Un altre aspecte que m'atrau, que m'agrada, d'aquest tipus de poesia tan breu, sabeu que m'agrada molt poder concentrar en poques paraules allò que un vol dir, però no només perquè sigui curt i ràpid de llegir i fàcil, sinó perquè justament es pot llegir molt lentament i perquè dona molt d'espai al silenci. I per mi, en el silenci hi ha molt de pes eròtic també. Si aquests poemes els llegim, com em va dir ell, un cada dia, quan va dir el llibre em diu un cada dia. Perquè costen de pair. Costen de pair. O no, llavors t'agafa la pressa i has de córrer. Depèn del moment. Però donen molt d'espai al silenci. I el pes del silenci penso que és un element que val la pena tenir-lo molt en compte a l'hora de jugar amb l'erotisme i a l'hora de poder realment entrar en el sentit de les paraules. Jo he fet una mica de tria de poemes per llegir-vos-els, per dir-vos-els. I evidentment és una tria, com us deia, molt particular, com molt particular també és l'eròtica. Probablement els que jo he triat potser no són els que ell triaria, però llavors per això també ell suposo que us en dirà algun. Potser són uns altres, no hi ha res previst mai, potser són uns altres que els que triaríeu vosaltres. A mi m'ha agradat jugar amb els que jo considero més subtils, amb els que jo trobo que em donen més espai al pensament, amb els que donen més espai a la pell, en els que donen més espai al somieig, en els que donen més espai al silenci i per tant els que per mi entren més en el món de l'erotisme. Jo tinc el llibre ple de frares, que em dic jo quan llegeixo, sobretot la poesia, tendeixo a omplir els llibres de frares, aquestes, clec, els hi poso caputxa. Doncs jo he triat aquí una tria amb tot de frares, i us en diré algun. És molt curiós perquè per això que comentàvem abans dels poemes que van sortir a la Domus Alba, són també aquí dos, sobretot m'han cridat l'atenció perquè són dos poemes que vam musicar. A partir d'unes, vam treballar a partir d'unes músiques del Maria Marín i després jo vaig fer unes músiques també per un parell de poemes d'aquests que obrien justament l'espectacle i que es van dir cantats. Per tant us en diré la versió... es van dir cantats i es van dir en llatí. O sigui, vam tenir un versionador en llatí i us en diré també la versió llatina perquè fa gràcia, perquè a més també tenen, aquestes versions llatines també tenen un ritme i també tenen una musicalitat i també tenen un joc i són una mica màntrics, diria jo. O sigui, són a base de la repetició i a base d'anar-los dient, els vas veient i aquesta mateixa música seva, pròpia ja que té en llatí, per mi ja entra en tota aquesta eròtica que ens vol transmetre Antoni. Seran els primers que us diré perquè sí. He rescatat un tros del guió d'aquells espectacles i el primer que dèiem, començàvem cantant una cosa que era Femorum intervales nebula tèpida. Veus que té Femorum intervales nebula tèpida. I és entre les valls de les cuixes la boira calda. I ho repetien. Entre les valls de les cuixes la boira calda. I l'altre, sobre llençols de lluna, les teves dunes. Ira superlunae lintea luminis colles tuae. I tornàvem, superlunae lintea luminis colles tuae. I aquests eren els poemes que curiosament eren iguals als dels escriptors llatins que els del Toni Prat. Hi ha un poema que hi ha a la contraportada
que per mi ja obre molt la porta a tot el que ell ens dona i ell busca i aprofundeix en l'eròtica, que és no vull el tu de tu que m'ofereixes, vull el tu de tu que t'haig d'aprendre. Si feu el mantra, no vull el tu de tu que m'ofereixes, vull el tu de tu que t'haig d'aprendre. A mi m'agrada dir-los moltes vegades, quan són breus, són llargs molt. Un altre frare. Hi ha una cosa que suposo que ens uneix una mica en aquest aspecte, i és poder o voler veure poesia en qualsevol element que ens ofereix la vida, en qualsevol punt que trobem, en qualsevol imatge. I en aquest cas uneix l'eròtica amb la poesia en si mateixa. Un poema gota regalima a prop del desassossec. El desassossec i la gota que esdevé poema, o el poema que s'ha convertit en gota. I aquí entrem, i a la pla diu: res més íntim per vestir-me que la teva mà. No semblen meus. Jo em sembla que sí. Jo em sembla que no. Per això dic que jo no en diré cap perquè els aixafaria. Això cadascú. Jo és que la primera vegada em va entusiasmar, vaig pensar, hosti... Diu, mira, diu que diguis, que digui. I aquí entrem en el món aquest de la literació, que de vegades molesta tant, i en canvi aquí dona el ritme, que és pell a pell, pèl a pèl, prec a prec. Aquí hi ha un poema que a mi em recorda una dita d'aquestes que corren ara, que està tan de moda, tothom diu frases i tothom, però n'hi ha una que està molt bé, que diuen moltes dones ara, que és: despulla'm l'ànima i la roba ja caurà sola. Que és una manera de demanar com t'han de tractar. I aquí hi ha un poema que diu: res del que t'expliqui em despullarà tant com la teva mirada. Ja està, no? No cal dir res més. Cal dir res més, exacte. Hi ha un altre frare per aquí, no? Ja els tenia molts, que he anat marcant amb frarets d'aquests. N'he tret perquè dic si no... I és que no has dit que és el número 1, però n'hi ha 4 més de projectats a darrere. N'hi ha més... Com 4 més de projectats a darrere? Llibres. Ah, bé, sí, no he dit que era el número 1. No, doncs podrien... Poden ser 4 més o en poden ser 25. Hòstia. Perquè és d'un productiu i d'un fèrtil que vull dir... Jo no goso dir que n'hi ha 4 més al darrere. Això s'ho dirà ell. No. Perquè a vegades posem 1, però... Sí, dius, mira, per començar. On tens l'1? Per fer un tast. Exacte, un tast. Tornem al joc de l'eròtica i del poema, d'aquest metallenguatge que va més enllà. Modelo mots per esculpir-te en un poema. És que jo soc escultor, perquè lliguem caps. Lliguem caps, però això Sí, no, es pot encara que no ho saber siguis. o es pot no No saber. vull dir que la dèria em venia d'aquí. Tot lliga. Sí. Tot lliga, esculpir, tocar, modelar. Jo de les escultures en dic poemes plàstics. Poemes plàstics, exacte. O poemes tàctils o... També. Entre extrems, dins cada vers, neix l'infinit. Aquest m'agrada. A mi també. Aquest el fot.
en aquest m'hagués agradat escriure algun. I aquest m'agrada capgirar-lo de vegades. Sí, jo ho faig de vegades, això m'agrada fer el Ricard Mirabete i vaig dir que no et sàpiga greu. Va dir, no, és que és agafar els versos i de tant en tant els vaig dient Jo també ho faig. de cap per avall i de cap per amunt i... I es va escaure que aquest dia era així, però en el blog algun dia el pots veure al revés. Veus? Doncs tampoc anàvem tan desencaminats. Diu, la pell eloqüent dissolt l'enyor de les paraules. No dissolt, un cop dissolt. Però si el capgirem, dissolt l'enyor de les paraules, la pell eloqüent. Que jo no sé per què el vaig llegir així la primera vegada. Poder sí. Va ser... Després vaig dir, no Sí. diu això. Ja. Diu, la pell eloqüent dissolt l'enyor de les paraules. Com que tu jugues amb avantatge, perquè ja fa 4 anys que em vas llegir uns quants. 4 anys ja fa... Era el 2011, No sé, allò? Sí, ho he bueno, dit, 3, si però algú sí, ha 3 dit. anys fa, 3 anys. Tres. Sí. I aquest tan eròtic o tan profundament de connexió, que diu, em miro al mirall i et veig. I em sembla que amb aquest tanquem un punt així bastant clar de la mostra del que és la teva poesia. I ara digue'ns coses, tu. Sí, jo molt poca cosa tinc després de dir tot el que has dit. Vull dir. No, vull dir, jo tinc dues vessants en el camp de la poesia, que un és els poemes visuals, amb la qual procuro fer una mica de crítica social i tot això, i una altra és l'ansietat que sempre he tingut jo per comunicar-me. Llavors, la comunicació total encara ara veig que no es dona, és impossible. Vull dir, tots hem tingut una història i tots hem tingut unes coses que ens han marcat. Llavors, jo dic, doncs, prestatgeria. Segurament que amb tu et dirà una cosa i a mi me'n pot dir una altra. I sempre serà una prestatgeria. Però, esclar, arriba un punt que quan tu t'ho passes molt bé, que jo a vegades m'ho passo molt bé, voldria comunicar aquestes coses, però íntegrament amb algú, no? Llavors, aquí he arribat a l'extrem de dir quan m'ho passo més bé és amb l'erotisme. Vull dir, quan a més em puc participar amb algú, és amb una altra persona que s'ho passa bé amb l'erotisme amb mi, perquè dius, es dona la coincidència aquesta, que tots volem expressar a l'altre coses molt maques per poder-ne gaudir un dels altres. Vull dir, és una espècie d'egoisme, però que al final et repercuteix a tu mateix. Vull dir, llavors se'm va acudir intentar de fer una jornada de portes obertes amb mi, de dir, doncs mira, tot el que jo m'estimo tant i tot el que jo disfruto o em gaudeixo, d'això doncs m'obriré i preneu d'aquí el que vulgueu. Què passa? Que això comporta llavors dir-ho d'una manera que arribi a l'altre, que les coses explicades com s'explica una novel·la, podries escriure 500 fulles per dir alguna cosa d'aquestes, algun sentiment d'aquests tan condensats aquí en 3 versos, per explicar-ho bé. I no és el meu escriure moltes ratlles. Llavors dius, condensarem les coses, a veure si condensades arriben més. Però esclar, llavors aquí t'haig d'explicar una cosa que tu no has dit, que és per invidents. Quan jo parlo d'invidents, no són els invidents que són invidents, sinó que jo el que voldria és que la gent llegís el poema, tanqués els ulls, perquè quan tens els ulls oberts et distreus, i veus els llibres i et distreus. En canvi, com que el poema és tan condensat, el pots retenir totalment, doncs tanques els ulls i llavors te l'imagines, o fas la foto, si és estètica, o si fas moviment, doncs fas el vídeo, però tu mateix. Aquests són els invidents que jo els convido a llegir, els que volen ser invidents, malgrat algú no pugui ser sense voler. Doncs per aquí va anar la història de voler fer això, i encara jo crec que no ho he aconseguit prou. Tot i que amb l'Odil ja sí que una connexió que ja des del primer dia vaig veure que existia bastant bé i que jo des del meu punt de vista
crec que els copsa molt bé, tal com jo els deixo anar, no? Llavors això costa. I l'altre dia em parlava també amb una noia que volia fer la presentació a Barcelona i diu, per què m'has triat a mi? Dic, perquè veig que saps copsar-los, vull dir, l'erotisme és una cosa que és una mica pelut. Quan llegeixen els poemes aquests que faig jo, generalment els tios, els mascles, volia dir, doncs els troben fifis, tontos, que no van enlloc. I segons quines noies el llegeixen, doncs massa agosarats i massa d'això, perquè hi ha d'haver aquí un joc més amagat, no? Vull dir que costa d'agradar a molta gent. Tampoc és que em sàpiga molt greu, perquè jo crec que tan sols trobés una persona que s'identifiqués plenament i ja hauria aconseguit el que jo volia. Se'n diu jornada de portes obertes, perquè ja ho ha explicat ella, i el que jo trobo que m'haig d'expressar en poesia és perquè a la poesia sempre hi ha una metàfora. Què vol dir? Que la metàfora et fa pensar. Si fos una cosa escrit sense metàfora, ho tindries tan clar que llavors sí que hauria d'escriure més planes. Però si la metàfora et convida a rumiar, a pensar, és quan la cosa es fa més maca. Vull dir, tu llegeixes un al dematí i no t'hi has pas d'esforçar, però potser al migdia tornes a pensar en allò i potser després, a mitja tarda, tornes a pensar en allò i això, com diu l'Odile, a base de repetir-lo, se't fa teu. I si se't fa teu vol dir que se't fa mal. Que necessiten una capacitat de síntesi, això és obvi. A vegades jo, per escriure aquestes tonteries, doncs el diumenge que em llevo d'hora al matí, a les 6 o això, doncs em poso a escriure aquestes coses, a les 11 ja els capgiro, ja canvio paraules i d'això, i a vegades són les 12 de la nit i encara no el dono per bo. Vull dir que per això la gent que... Vaig tenir un amic meu que em va dir, diu, envia'm el llibre, diu, com que veig que són poemes curts, aquest cap de setmana me'l llegiré, i dic, hòstia, no m'ho facis, això. Dic, per què? Perquè és per pensar-s'hi, les coses condensades no volen dir que siguin simples. És a dir, simples des del punt de vista, diguéssim, negatiu, la simplesa com a positiu, sí. Doncs llavors és el que jo, si algú l'agafa, li recomanaria que no el llegís masses. Jo he dit masses perquè no... No, vol que el silenci pesi, vol ser dit a poc a poc, amb les paraules i vol ser imaginat, vol ser tocat, vol ser palpat... Sí. Llavors el que pretenc això és somoure la imaginació de la gent, perquè a vegades ens hem acostumat a que ens ho donen tot tan mastegat, sobretot amb els mitjans de comunicació i tot això, ho volem tot mastegat. I quan alguna cosa s'ha de rumiar ja no ens ho mirem, la tele ja se'n va cap a un altre programa que d'això. Però aquí és per gent una mica masoquistes que diu, doncs, ara vull que no m'ho donin mastegat i vull endevinar jo el que hi ha aquí i a més, doncs, remblejar-me amb el que hi ha aquí. És per això. I que són així de condensats perquè el que jo intento és fer uns flaixos que vagin directe al subconscient, que la part del cervell, que és la que raona, la que pensa per lògica i tot això, no tingui temps. Saps que blaf, ja el tens al subconscient. Després ja vindrà la part del raonament i farà aquesta paraula darrere l'altra i tot això vol dir això i tot l'altre, però de moment utilitzar algunes paraules que no siguin massa rebuscades perquè arribin directes, que intento provocar, doncs temptar, induir, engrescar, il·lusionar, invitar, excitar i posar en marxa el motor d'aquesta de la dinàmica de la creació de cadascú, perquè al final vull dir, el que fa cadascú és crear el seu poema. Jo vull dir, només és l'esquer, que deixes anar i que si algú s'hi troba, perquè per anar bé les coses t'hi has de trobar. Si no t'hi trobes ja ho deixes i ja està. Però si algú dius, això connecta, hi ha un feeling que no sé, doncs llavors sí pots envejar.
que són fotografies en 3 dimensions i que jo soc de l'opinió que nosaltres estem convençuts que tenim 5 sentits, però la conjunció d'aquests 5 sentits alhora a mi em desperta un 6è sentit. Aquestes coses que és tan popular i tan dit i d'això que sembla una tonteria, desperta com un 6è sentit. I amb això tinc un matemàtic o poema que a més de fer d'aquests també en faig de matemàtiques, que diu 1 més 1 és igual a 1 que multiplica a 1 parèntesi de 1 més 1. Què vol dir? No, aquest us l'explico. Per exemple, amb una parella, no, 1 més 1, no? Això seria 1 més 1. Doncs és igual a 1 que multiplica un parèntesi de 1 més 1. O sigui, a dins del parèntesi hi torna a haver aquest 1 més 1, aquesta parella. Però hi ha un altre 1 que multiplica la parella, que quan aquests dos estan plegats no és ni l'un ni és l'altre, sinó és aquesta tercera persona que es crea amb la interacció de les dues persones que a vegades et diuen coses que ni un ni l'altre te les hagués dit per ell sol, o es mouen d'una manera, o organitzen una festa que mai ho haguessin fet. Hi ha aquesta tercera persona. Llavors, quan tots els 5 sentits intervenen alhora, és molt possible que n'hi hagi com un 6è que els amaneixin a tots i que els conglomerin. No sé si passo, m'ho dieu, No. Hi havia una persona que m'agradava molt, que ara no me'n recordo com es diu, que deia que les coses s'han de fer en profunditat i que hauries de tenir una certa profunditat. I diu, la profunditat a on s'ha d'amagar? I diu, a la superfície. És curiós, això sembla una contradicció, però em va agradar moltíssim, perquè hi ha coses molt profundes que jo he intentat que digués aquí, però esclar, si les amaguem amb un pou d'aquests que busquen petroli a 3 quilòmetres sota zero no hi arribarà ningú. En canvi, si les amaguem a la superfície, es podria allà darrere de la prestatgeria aquesta, doncs és molt possible que les hagin trobat. Esclar, vull dir, això ja ho havia comentat, que porta, sembla que sigui una cosa així a gojo que surti com d'això i no és veritat. Vull dir, jo he buscat que sigui la sensació que diguis, això li ha sortit xiulant, no? Però són bastantes hores d'intentar que això sigui així, perquè xiulant surten tonteries que no m'agraden gens. No sé, tots, com deia l'Odil, tenim un concepte molt diferent, jo diria, o bastant diferent del que pot ser l'erotisme, no? I això varia entre sexes, varia amb edats, varia amb cultures i varia amb tot. Però el que sí que jo he observat a la vida és que sempre hi ha hagut una certa reticència a parlar-ne, no? Llavors, si hi hagués més gent i així com jo, que fessin jornada de portes obertes, potser arribaria una hora que això ho trobaríem més maco. Jo, per exemple, vaig fer una presentació en un lloc que em van dir ara presentarem un llibre d'amor. Dic, hòstia, no. No. Diu, doncs de què és? De pornografia? Dic, tampoc. Perquè això de l'erotisme queda en un punt que la gent no sap què és, no? I dius... Eh? Això d'aplicar-se, no? Doncs érem una presentació. Jo crec que... Jo no he fet aquí el que diu el diccionari, perquè a vegades cal la pena d'anar-hi al diccionari, no? Diu, erotisme, inclinació, tendència a tot allò que suscita l'impuls sexual. Vull dir, no cal la pena que sigui amor, no cal la pena que sigui pornografia, ni res. Vull dir, és acceptar aquest impuls de tot allò que suscita que et moguis sexualment d'alguna manera. I això fins ara a mi m'ha complagut sempre i espero que molta gent també i que siguin els que llegeixin aquest llibre. Si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa... També haig de dir una cosa,
que això potser els de la llibreria em fotran al carrer. Perquè... Ha de ser molt gros, Sí, penso que ha de ser molt grossa aquesta, Perquè jo tinc un blog, a més, que no, els poemes que trobeu al llibre no els trobeu en el blog, també s'ha de dir. Però tinc un blog, i el blog dona moltes recompenses, perquè així com el llibre doncs, n'hauré vengut no sé quants i la gent se'l llegirà i tot això, tot i que amb l'editor li vaig dir posa-m'hi el mail, l'adreça de mail, perquè m'agradaria que la gent connectés, perquè aquesta és la finalitat, vull dir, escriure per gent que no veuré mai a la vida, tot se me'n pot. A mi m'agrada, per exemple, com ella, que hem volgut compartir coses i dius, hosti, això sí, això no, i tal, i és maco. Llavors jo, com que els llibres costa, doncs amb el blog no costa tant, i amb el blog sí que cada 2 per 3 hi ha comentaris, jo els miro de contestar tots i això per mi és la comunicació. Però no treus que és un tipus de lectura diferent? Sí. Però és que molts dels llibres... Això és una altra cosa. Mira, jo... Sí. I sobretot per poesia. Sí. Vull dir, no? Sí. Però... Jo podria llegir un relat en internet. Ja et dic la manera de veure. Per mi la pantalla és com una prova. Això de coses típiques de Facebook i aquestes coses. A vegades tens una cosa que et ronda i ho plantes allà a veure si resisteix al pas del temps. I ho plantes allà i a veure què, i tu vas mirant de tant en tant i ai, vols dir. I si resisteix al pas del temps, llavors és quan ja va parar allà on toca, diguéssim. I si no, doncs mira, et cloques, borres i ja està. I també perquè per aquesta cosa efímera i per aquesta cosa ràpida que té la pantalla. Segur que tots tenim una llista de favorits i pendents de llegir al·lucinant. Oi, això m'agrada. Calla, que això és molt llarg i ja m'ho miraré després. Ostres, aquest mira què diu. Calla, estrelleta, ja m'ho miraré. I un dia busques la llista dels destacats i és llarguíssima i tampoc tens temps i acumules. I en canvi, això és tot una altra, per mi això és tot una altra cosa. Què passa? També és molt personal, com a organisme, això és molt personal. Jo ho he fet, de comprar llibres i mirar a veure qui és l'autor i buscar-lo i a veure si té una adreça i enviar-li la meva opinió o el meu comentari. I això m'ha anat molt bé, i suposo que amb l'autor... Llavors, el que tu penses al blog seran coses que en el futur aniran a parar al llibre? És possible. O són coses que quedaran allà i un dia esborraràs, o... Mira, o esperaràs que a veure si resisteixen l'embat del temps. Saps què vull dir? Sí. I són allà a veure què passa, no? Sí. Llavors d'aquest llibre n'hi ha que eren al blog, n'hi ha que continuen al blog, no sé res. I dels altres pot ser que també. Ara, jo, com que soc de la manera que em sembla que vols dir tu, jo em compraria el llibre i a més el miraria al blog. Saps què vull dir? Llavors el blog et dona com un feedback, diguéssim, et dona com una relació amb el lector que tu això t'estimula. Mira, de tota aquesta sèrie de poemes, hi va haver una noia que els llegia al blog i em feia un contrapoema cada dia. Bueno, cada dia que jo en penjava un, cada setmana. Doncs n'hi havia alguns més macos que els meus. I dius, hòstia, em sap greu. Em sap greu. Fora loc. No, però va ser molt maco. I a més, la meva intenció de bon primer va ser posar el meu i el d'ella, el meu i el d'ella, el meu i el d'ella. I l'editor no ho va veure gaire això i no ho van fer. Però encara alguna hora, encara tinc la idea, perquè estan tots allà arxivats, de fer-ho, perquè per mi era una cosa, un repte, no?, de tenir un interlocutor femení. Perquè, esclar, vull dir, una de les coses que a mi em rauta amb la qüestió eròtica és com es veu des del cantó femení, perquè tenim unes visions bastant diferents moltes vegades. Clar, si no percebeixes el que percep una persona femenina quan tu fas una acció o dius unes coses, et quedes molt penjat. Jo sempre intento demanar a la meva interlocutora què et sembla d'això, què et sembla d'allò, o com ho faries, o tot això, perquè és totalment vital que jo tingui una opinió femenina, no? I llavors amb el blog, això, bueno, no solament una, sinó n'hi ha hagut més, el que passa que no amb tanta assiduïtat ni amb tanta continuïtat, doncs
es va produir. Ara n'hi ha algunes altres que també alguna vegada te'n deixen algun que dius, hòstia, molt maco, molt maco. I per un altre cantó també haig de dir que hi ha molta... Sembla que hi ha una primavera florida de noies que volen escriure erotisme, no sé si te n'has adonat d'això, però hi ha aquesta... Jo crec que es passa de la metàfora ja moltes vegades i arriba un punt que no entén res. I dius, he comprat un llibre de poesia eròtica però no entén res. Això també hauríem de vigilar una mica, potser, no? Sí, no sabem mai l'entès el límit entre allò que és bo, allò que no, allò que val la pena, allò que no, allò que realment és eròtic o allò que no ho és. Els límits sempre són molt prims. Sí, però em sembla que tu vols dir que sovint hi ha un munt de dones a les que costa parlar del tema, llavors la poesia i la metàfora els dona com un... per amagar-se, això que deia de la profunditat. Però de vegades està tan amagat que dius, home... Exacte. Per això dic jornada de portes obertes, perquè havia notat que moltes persones, que suposo que la intenció era de parlar-ne, al final les llegeixes i dius parlar-ne amb un llenguatge tan teu, tan críptic que no... Sí, que no hi ha manera de saber el que dius. Podeu dir coses, Si volem prendre una aigua, també. És aquell moment. Això, veus, nosaltres que ho hem fet així, però a Vic ara ja no ho fem així, vull dir, fem tot una rotllana i la gent va dient coses, llavors és més fàcil, no? Que no pas que tinguis dos aquí que diguin, que aquests són els mestres, I això no és pas així, Bueno, per part... No, per part tampoc. No ho sé, t'ho dius molt privada. No ho veus. Una cosa... No, si voleu comentar alguna cosa. Sí, ara vaig a dir un anatema, No, Sí, home. no n'hi ha, això. Si no li haguessis posat poesia visual eròtica per invidents, els llegiria igual? Jo ho vaig posar perquè no es llegís igual, però poder sí. No ho dic perquè el títol condiciona una mica, però ho deia amb benefici, en el sentit que deies que havies buscat, i com dius també ho destacava, que havies buscat la sutilesa aquella de no ser explícit, sinó... Jo trobo que és tan sutil que podries, ara no he fet l'exercici, però podries buscar un exercici d'un altre subtítol i condicionar el lector cap a una altra experiència mística, o que no és la mística, però una altra forma, pensant que té gràcia, no? Sí. Home, tot el que jo faig, haig de dir que hi poso tota la intencionalitat del món i més, perquè no n'hi poso més perquè no en sé més. Però sí, jo hauria d'haver fet màrqueting, perquè d'alguna manera ho és, vull dir, i el poema de darrere i tot això, hi ha gent que escriu, doncs jo vaig néixer no sé quantos, o no sé què, o La Vanguardia va dir de mi això, o tal, i dius, això no m'interessa molt, jo vull que la gent, abans de comprar el llibre, vagi a la llibreria i ja vegi aquí darrere alguna cosa que tiri, no? Vull dir, sí, això sí que tens tota la raó. Ara no crec que sigui dolent, vull dir, és com em passa amb la poesia visual. Amb la poesia visual la gent els pica per dir que el que fa la publicitat no són poemes visuals, i en canvi jo penso que moltes vegades molts anuncis són poemes visuals, que ja els agradaria a molts poetes visuals fer allò que han fet aquests d'això, però vull dir aquelles coses de les casilles i dels calaixos i tot això, a mi em sobra, i tant se me'n fot que em diguin que soc un de màrqueting com un poeta, com abans, quan era petit, sí que m'agradava això de poeta, però em va passar una cosa una vegada, un amic que tinc al Facebook, que és professor d'universitat i de poesia, em deia fer poesia, els poetes, el que fan és jocs de Lego. Dic, dos collons ja plego. Perquè
si només hem d'anar encaixant paraules perquè sigui una sextina o perquè sigui el que sigui, o un haiku però ortodoxa i que sigui 5 síl·labes, 7 i 5, ens ho destrosses, perquè alguna vegada algun altre, que no era ell, li ha dit: bueno, aquí en comptes de posar baixaré, doncs si posessis aniré avall ja seria correcte. Doncs no em dóna la gana, vull dir, no, jo vull dir això, vull dir, que en traurem que siguin 5, 7 les síl·labes, i a més, quan és una cosa tan petita, quasi bé m'atreviria a dir que ningú se'n dona compte, si ara has dit 5 i 7 i 5, vull dir, és quasi bé impalpable això, no? I és una altra de les coses que jo intento marxar de l'ortodòxia, perquè moltes vegades l'ortodòxia et porta a dir coses que no diries. I ans al contrari, a mi m'interessa dir les coses que em sembla que poden afectar amb algun altre. Qui té més sensibilitat, les dones o els homes en aquest cas? Bueno, depèn. El mal, la mar, gran tema. La sensibilitat al peny tenen més... Qui rep o qui dona? Digues. Qui rep i qui dona? És que qui dona i qui rep, això està molt mal plantejat, vull dir... Sí, jo crec que tots dos haurien de donar i tots dos haurien de rebre, perquè si no alguna cosa falla. Si hi ha un que no rep, ja pots plegar. Si l'hora no arriba... Jo tinc un altre poema visual, que són dels matemàtico-poemes, que diu 69 menys 1 igual a 0. Vull dir que si algú no rep, no funciona la cosa. No, perquè tu has dit abans, heu comentat que les dones no s'expliquen gaire vegades, no s'expressen perquè tenen o vergonya o perquè no veuen aquesta obertura per explicar les coses que els està passant a dintre, no? Jo trobo que són molt sensibles i reben amb molta més facilitat que els homes, cosa que els homes moltes vegades són més directes i no es posen a pensar si estan disfrutant o no disfrutant davant una sensació tan global, tan maca com és una situació eròtica, no? Que a vegades hi ha aquest poema que tens. El que passa que jo crec que a vegades ho hem encaixonat també massa i paraules que han dit els homes moltes vegades han set malsonants per les dones. I cada vegada això va desapareixent més. Llavors era una falta de sensibilitat, no? A vegades un tio deia, vols follar? Hòstia, no em diguis això. No, has de dir, vols fer l'amor. I un dia ho deia la Montserrat Roig, deia, fer l'amor és això, és mirar-te, és tocar-te l'orella, és d'això, també pot ser que follis i facis l'amor. Però, diu, parlem clar, quan la meva parella i jo, el meu partener i jo volem follar, diem volem follar, que si fem l'amor o no alhora, pot ser que sí, pot ser que no. Perdona. No, això que jo penso que depèn de les dones i depèn dels homes, que no es pot generalitzar. Per exemple, estava pensant de qui era i al final he trobat de la Cristina Peri Rossi, per exemple, de les estratègies del deseo, y si em permeteu, són dos frases. Diu, el olor de tu sexo en mis dedos dura más que el mousse de Cartier. Aviam. Sí. Això és explícit i molt maco, per meu gust, Per mi també és genial. Què passa que això jo no crec que n'hi hagi masses, o sigui, si tu en tens de llibres d'aquests, jo ja m'apunto en aquesta llibreria. Estic fart de buscar-ne ahir per internet i això, llibres eròtics i per no haver escrits per dones, perquè és que per homes quasi no n'escriu ningú. Doncs de la Peri Rossi. No, la Peri Rossi. I de la Gioconda Belli també pots trobar-ne i ja... Va, aquest apunta molt. Però sí, això de la sensibilitat, a vegades jo crec que hem confós la sensibilitat amb sensibleria i llavors les dones se l'encarreguen bastant. Jo crec que són els homes els que volen fer que les dones som sensibleres, Vull dir... I les dones
les dones en part també els ha convingut i encara els convé una mica de sensibleria, perquè jo crec que vivim d'una cultura que si la dona és una mica sensiblera és més atractiva. Segons per qui, però vull dir, parlo amb grans... Sí, parlem generalitzants. Encara, malauradament encara som en aquesta... I si veieu els gestos i tot això, dius, alguns són molt postissos, amb moltes dones que es creuen molt atractives, dius, no valdria la pena fer tantes tonteries, no? Però potser ho fan això perquè saben que als homes li s'agrada això. Sí. Per això dic, venim d'una cultura que tots li hem posat èmfasi aquí. Poder en Canyete diria, perquè les dones són una mica cursetes, no? I no arribem a la seva sapiència excelsa. Llavors potser s'han de fer aquestes tonteries, no? Permeteu que passi un momentet que agafo un llibre com aquest. Però sí, és un debat molt antic, això, El que jo crec que cada vegada, jo sempre intento ser molt positiu en aquest cantó, jo crec que cada vegada això és menys. Sí, jo penso que sí. Cada vegada hi ha més... No pesa tant el fet d'home-dona com el fet persona. Sí, tinc molta de fer. Hi ha costat i encara no està acabat i no s'acabarà mai, però penso que cada vegada entra més, em sembla. El que passa que també depèn, perquè hi ha vegades, com que tots tendim a tenir micromons i microcercles, un cop ho tenim solucionat en el nostre cercle, ens pensem que ja tothom ho té resolt i lliure d'opinament. Llavors un dia, pel que sigui, surt del teu cercle i pam, saps? Això no quedarà clar ja, que ja és així? No. I torna a començar, i això cansa una mica. Doncs a mi em cansa una mica. Ara n'hi ha que sí que són molt directes. Nosaltres vam anar a la Fira de Frankfurt ara fa 2 anys i ens van fer un sopar allà de tota la colla i a mi em va tocar una rosa al costat i va començar a parlar amb alemany i dic, hòstia, no hi entenc res, no? I em va dir, doncs, què parles tu? Dic, jo català, italià... italià! Jo sé italià, que sí. Només se diu una cosa, voglio andare a letto. Vull dir, era una cosa així de fer riure, no? Sí. Perquè al final ho demanar. Però no. Res a dir jo. Però vaig pensar, mira, abans això, uns anys enrere, era quasi impossible que una noia d'uns 30 i tants anys, rossa i altra... No deia ja que esteu al costat de l'escola i ens hem intercanviat. No sé. Sí. Està bé. Sí, hem contestat res. Molt bé. Sí, ja fem bafos, ara. Què? Sí, és edat. Jo crec que ens hauria de fer llegir un taller per dansa. Jo no sé, en tot cas, jo li demanaria a l'últim de tots, aviam si el llegeixen. Ella. És que jo no ho sé llegir. Com que no saps llegir? Jo no ho sé. La confusió dels cossos? Sí. La confusió dels cossos ja no em deixa destriar la identitat dels petons. Ja ho tenim. La confusió dels cossos ja no em deixa destriar la identitat dels petons. Per què és l'últim aquest? Vull dir, generalment quan publiques un llibre fas una composició de com vols que el lector el rebi, no? I ara, que la Sílvia m'ha dit, és l'últim. I quan l'he acabat, he pensat, últim per què? I ara què ve? Pensa que no és l'últim. No, que és l'últim del primer, del punt 1, de l'infinit. No, però sí que hi ha una petita intencionalitat, perquè a l'hora de triar els poemes d'aquest llibre... Ara, al dir-lo, he pensat... Doncs es van triar, si per exemple de l'1 al 90
doncs anava saltant un que sí, dos que no, tres que no, un que sí, d'això. I va arribar un punt que sí que vam dir, bueno, els últims han de ser frapants. Sí, però m'agrada que hi hagi aquest al final. És a dir, jo per mi l'últim és aquest, que podria ser el primer també. No vull el tu de tu que m'ofereixes, vull el tu de tu que t'haig de prendre. Aquest per mi sí que és el que... Sí, però és que aquest ja l'havies llegit. Ja ho sé. Però jo volia saber per què aquest al final. Quan a mi un cop dit, saps? Venien ganes de dir, què, i ara què? Saps què vull dir? Una cosa que està bé, perquè vol dir que així, quan l'acabeu, doncs ja em direu, Toni, i el pròxim, i el dos, quan surt? No? I a mi m'agradaria que hi haguessin un pilot de veus per aquí a Badalona que diguessin Toni, el pròxim. Amb cartes. Per cartes. Volem un poema teu. No cal que vingueu a buscar la rumor. Doncs molt bé. Doncs moltes gràcies per haver-nos escoltat i per ser tan atentament i aquestes coses. I us agrairia que féssiu algun arribar... Jo he portat unes targetes que us les fareu quedar, perquè hi ha els dos blocs. Vull dir, si les voleu passar. I hi ha els dos blocs, hi ha el mail. Tu ja el tens. Sí. Dic que m'acola, que agafa't-me i passes tots. I si d'aquesta xerrada o això, podem dir una cosa i és per això que ho faig. Molt bé. Doncs gràcies, Odil, perquè... Gràcies, Toni. Meravella. Sí, jo dic que tu en tens, oi? 8 anys. Doncs moltes gràcies. Quantes en vol? Moltes gràcies. No hi havia tanta gent? Continua repartint a fora, Sí, he contat mai. Ara exacte. Sí. No, abans de sortir...